Bueno, pues vinga, ens veurem. Adéu. Ui, perdona. Una visió dels cavalls. Sembla que sense euros aquests. Veu uns grans. Oi? No sé el que veu. Semblava. Ah, ja han donat la volta, sí. Ai, tant. Aquest va ràpid. Mira, el Jaume, mama. El Jaume va no tira caramel. Sí, sí, no tira caramel. Que misèria. No van tirar per tot.